Les Joventuts Socialistes de Catalunya ja han inaugurat el seu congrés, que sota el lema Energies renovades té com a objectiu consolidar el seu paper dins el nou PSC amb el nomenament d'una nova executiva. L'acte d'inauguració ha comptat amb la participació del primer secretari del PSC de Mataró, Xesco Gumar, el primer secretari de les Joventuts Socialistes de Catalunya del Maresme, Javier Naya, el primer secretari del PSC del Maresme, Xavier Amor, i el secretari d'organització del PSC, Daniel Fernández. Fernández ha recordat als joves socialistes que compten amb tot el suport del PSC i els ha animat a continuar treballant per construir una esperança pel futur. Indignació pel present, esperança pel futur. Això som nosaltres. Som gent que ens indignem, que no acceptem aquest present. No l'acceptem, perquè no estaríem a casa veient la tele, perquè a vegades també estem a casa veient la tele. Són gent que s'indignem, però, a diferència d'altres, no ens limitem a indignar-nos. Primer s'indignem i després volem construir una alternativa, volem construir una esperança. Indignació pel present, esperança pel futur. Això és un socialista català, això és un socialista europeu, això és un socialista del món.